Aquesta setmana hem conegut la proposta de pressupost de la Unió Europea pel període 2028-2034. Hi ha punts positius, sí, evidentment, més inversió en recerca i cultura, però el fons de la qüestió ens preocupa moltíssim. La Unió Europea aposta per multiplicar per 5 la despesa militar a canvi de sacrificar el benestar, el planeta i el paper dels territoris. Què implica això? Reducció dels recursos destinats a la lluita climàtica del 40% al 35%. Una retallada del 22% de la PAC. Això és molt greu. És el pilar del desenvolupament rural. Des d'Esquerra Republicana lamentem profundament que una política històricament motor de la integració europea es debiliti i a més es centralitzi de la manera que ho fa. Això per Catalunya suposa un cop molt dur. Una recentralització de fons que fins ara cogestionàvem territoris com Catalunya. És un canvi de rumb molt perillós, senyor ministre. Necessitem una Europa més social i climàtica, no una fugida endavant militaritzada que sabem que no ens portarà enlloc. Necessitem una Europa que protegeixi el seu sector primari, que defensi el territori, que lluiti contra la crisi climàtica i que aposti per una governança realment compartida. Es plantejaran defensar la pagesia, el medi ambient i el rol dels territoris o es limitaran a aplaudir la proposta de la Comissió?